Bon vespre a tothom. Us preguem que aneu ja prenent els vostres seients. I per començar, com és costum a la nostra organització, escoltarem el cant de la senyera. Bé, bon vespre, sigueu benvingudes i benvinguts a la xerrada col·loqui que avui ens oferirà el president del reagrupament independentista, en Joan Carretero, i que hem titulat Camí cap a la independència. No puc iniciar, però, aquesta presentació sense dedicar un breu i alhora sentit homenatge als homes i dones assassinats ahir a París. Eren defensors de la democràcia i de la llibertat, i per tant la seva lluita era i és la nostra. I la seva mort no ha de fer sinó reforçar-nos en la defensa d'una radicalitat democràtica i en la via també inevitablement pacífica en la consecució dels nostres objectius, en la nostra vida diària, com a individus i com a poble. Aquí, tots ho sabeu, hi ha el costum de dedicar un minut de silenci en aquestes circumstàncies. A França, on van succeir els fets, o si més no, en els camps de rugbi de França que visito habitualment, el que es fa en aquestes ocasions és el mateix que els haguéssim ofert en vida. És a dir, no restar en silenci,
sinó retre'ns un últim i sorollós aplaudiment que us demano avui que els hi dediquem. Gràcies. Però el que avui ens porta aquí, sortosament, no són aquestes circumstàncies, sinó un estat de bloqueig en el que es troba el que ja des de fa algunes setmanes anem denominant el procés cap a la independència de Catalunya. El president de la Generalitat, el senyor Artur Mas, va descriure en la seva conferència del 25 de novembre una proposta clara, ambiciosa i que semblava definitiva als ulls de molts. Però el líder d'Esquerra Republicana, Oriol Junqueras, poc més d'una setmana després, lluny de sumar-s'hi, va respondre-hi amb una contraproposta diferent. Precisament, en democràcia i en un moment de màxima llibertat d'expressió, que ahir van ser ferides, es fonamenten en la diferència i en entendre aquesta diferència. I precisament d'aquesta diferència que aquí estem visquent, treure'n un consens en benefici del conjunt. A Catalunya sabem molt bé el que és que no ens entenguin, que no ens vulguin entendre. Per això, avui, això ens porta a demanar, a voler i a saber buscar una voluntat d'entendre i de veure com podem superar aquestes diferències entre el president Mas i el líder d'Esquerra Republicana, Oriol Junqueras, i que, almenys fins al dia d'avui, han bloquejat l'evolució immediata d'aquest procés. En aquest camí cap a la independència que volem retrobar, i ja sense més, us deixo amb el president del Reagrupament Independentista, en Joan Carretero. Moltes gràcies. Bé, bon vespre a tothom. Moltíssimes gràcies per ser aquí. Si em permeteu, m'agradaria saludar de manera específica l'il·lustríssim senyor alcalde de Vic, el senyor Viladabadal, president de l'AMI, de l'Associació de Municipis per la Independència, l'il·lustríssim senyor Turull, diputat del Parlament, l'il·lustríssima Meritxell Borràs, diputada del Parlament, el representant de l'Assemblea Nacional, el representant d'Òmnium, els líders de Solidaritat Independentista i a tots aquells que esteu representant entitats que avui ens doneu el goig d'acompanyar en aquesta xerrada col·loqui. El primer que voldria fer avinent és que Reagrupament fa gairebé 4 anys que hem parlat poc, molt poc. Fins i tot alguns ens preguntàvem si érem vius. És cert que a vegades alguns hem tingut inclús algun problema que ens va anar just, diguem-ne, no? Però estem vius, el que passa que sobretot el que volíem fer era no molestar. I atès que hi havia d'altres forces i d'altres persones que lideraven tot un procés, nosaltres el que fèiem era donar suport. Vull recordar que vam donar suport del 2010 al 2012 a Esquerra Republicana, quan Esquerra Republicana passava els pitjors moments en els darrers períodes electorals. Després hem donat suport a Convergència en el camí cap a la independència. Però, agafant-me les paraules que va dir ahir el president de la Generalitat, que vaig sentir en els mitjans de comunicació, va descriure la seva situació personal com a atònit i estupefacte. Va dir aquestes dues paraules. Si el president de Catalunya i màxim líder del procés diu que està atònit i estupefacte, convindreu amb mi que algun problema hi deu haver en el procés i, per tant, jo crec que és convenient
que hi hagin més veus que ajudin, i aquesta seria la meva voluntat, que ajudin a l'entesa i que ajudin a que això, diguem-ne que és la il·lusió de milers i milers i milers de persones, doncs arribi a bon port, que és la independència de Catalunya. Si em permeteu, primer faria una brevíssima anàlisi de la situació, atès que aquí hi ha veritables doctors en el tema que podrien fer això d'una manera, diguem-ne, molt més important, molt més detallada. Només és per situar-nos. Quina és la situació actual? Si mirem l'estat espanyol, jo crec que podem arribar fàcilment a la conclusió que és un estat que en aquests moments està en una greu, gravíssima crisi econòmica, política, social. És un estat que actualment té una credibilitat molt a la baixa, tendent a zero, amb una corrupció extrema, una decadència galopant des de tots els punts de vista. Per tant, la seva capacitat de respondre al repte català jo entenc que està molt devaluada i està a la baixa. Per tant, força per aturar el procés català mínima. Voluntat de fer alguna oferta a Catalunya que algú s'hi pogués agafar amb cara i ulls, ja ho veieu, és una paret, un fronton impossible de passar. Fins i tot els catalans que durant mesos i mesos i anys estan parlant de terceres vies i de reformes i de constitucions i d'estats federals, no els hi fa cas ningú. Sí que cal dir, perquè és un vector que cal analitzar, que la creació d'aquest darrer fenomen que es diu Podemos, per mi, ja ho ha analitzat molta gent, i per mi el que és la versió 3.0 de Felipe González, que a l'estat espanyol li va anar molt bé, diguem-ne, per passar una generació, i ara m'imagino que tenen això preparat per si cal, diguem-ne, ressuscitar el felipisme en la seva versió, com dic, 3.0. En tot cas, la conclusió de la situació espanyola seria que, a diferència d'altres èpoques històriques, no és un factor determinant per impedir la independència de Catalunya. Si mirem una mica més enllà, Europa, Estats Units, el món occidental, jo crec que en aquest temps que el procés català s'ha anat més o menys dibuixant, el que hem vist és una voluntat explícita i explicitada per part dels estats europeus, la majoria, com a mínim, o almenys els més rellevants, i fins i tot els americans, d'intentar sempre remetre que això és una qüestió interna espanyola, i sempre intenten que això no es mogui d'aquí. Per tant, el que ells intenten és que no hagin d'intervenir. Europa, a més, són experts en intentar no intervenir en res. Els americans ja sabeu que són una mica més intervencionistes, però en tot cas jo crec que el que hem d'arribar a la conclusió, malgrat a vegades ànimes ben intencionades catalanes els he sentit dir que el món espera a Catalunya. A Catalunya no ens espera ningú. En tot cas, nosaltres hem de picar a la porta, hem d'entrar al menjador d'aquests estats i fer que aquests estats s'hi hagin d'implicar. Afortunadament, aquests estats són democràcies, per tant, allò que facin si intervenen segur que ens anirà bé en el sentit que la solució que arbitraran, si és que ells han d'arbitrar alguna solució, segur que serà de tipus democràtic. Per tant, jo crec que el que cal fer és que Catalunya esdevingui un problema en el món, és a dir, que la qüestió catalana sigui present i que no puguin dir que és una qüestió purament interna, com quan es discutia l'Estatut. Si mirem a Catalunya, és evident que en els darrers anys s'ha incrementat de manera exponencial les voluntats que es manifesten a favor de la independència. Jo crec que el gran canvi és que el paradigma del catalanisme, que era que ja m'agradaria però no és possible, aquest però no és possible ha canviat a que ara potser sí que és possible, ara és possible, ara ho aconseguirem. A més que evidentment hi ha hagut molta més gent que han abraçat la causa de la independència, però jo crec que en el món que durant anys i anys els que érem independentistes des de gairebé érem petits ens deien sí, ja m'agradaria, però això no pot ser,
però això no pot ser, crec que ha canviat de manera significativa. Per tant, hem viscut mobilitzacions, jornades de participació massives, però què passa? Doncs que ara la pilota, com no podria ser d'altra manera, està a la taulada dels partits polítics i aquí comencem a tenir algun problema. També cal dir que tenim alguna feblesa. Els propis partits polítics que han estat creats i han crescut bàsicament gestionant autonomia. Per tant, són partits polítics poc acostumats a prendre decisions transcendents com prenen els partits en els estats que han de prendre decisions de si van a la guerra o no van a la guerra, si apugen les pensions o no hi ha pensions, etc. És a dir, aquí el que fem és gestionar una autonomia de règim comú i això també condiciona la manera de fer dels nostres partits polítics. També tenim casos de corrupció que ens afebleixen. És evident que això no ens va gens bé, el que ens puguin llançar contínuament acusacions de que aquí també, diguem-ne, no ho fem tot bé, i és cert. Per tant, doncs, crec que les fortaleses superen de llarg les febleses i que podem dir que per primera vegada en molts anys de la nostra història l'aconseguir la independència depèn fonamentalment de Catalunya, depèn fonamentalment de la societat catalana, dels partits polítics catalans. Per tant, ara, a gener del 2015, després de manifestacions, com deia, massives, després de jornades amb una participació elevadíssima, després de manifestacions permanents de que hi ha una voluntat explícita de que això vagi cap aquí, després de que fins i tot els més ben intencionats, diguem-ho així, han comprovat que a l'altra banda no hi ha mai interlocució, que la resposta sempre és no, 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 que la resposta sempre és de tipus colonial, que només ens volen, diguem-ne, per expoliar els nostres béns. Què hem de fer? Jo crec que, com s'ha dit abans, fa pocs dies vam sentir les intervencions del president de la Generalitat on proposava una llista, diguem-ne, única del món independentista. El cap de l'oposició presentava unes llistes separades però convenientment aixoplugades. Hi havia un full de ruta, que era el del president Mas, hi havia un altre full de ruta que tenien coses semblants però tenien profundes diferències. Per tant, què hem de fer? Quantitat de ciutadans suposo que se us apropen i us diuen i ara què passarà, i ara què hem de fer, i ara com ho hem d'arreglar això? Jo crec que el que hem de fer és el que han dit tots dos líders i que jo crec que no tenim altra opció i nosaltres ho propugnem des de fa molts anys. El que hem de fer és convertir, transformar unes eleccions autonòmiques, que és l'únic que de moment podem fer, eleccions autonòmiques, convertir-les en unes eleccions que ens autodeterminin. Com es fa això? Bàsicament hi ha d'haver un, dos partits, coalicions, que tinguin un programa electoral que clarament digui que si ells assoleixen la majoria, doncs s'avançarà cap a la independència. I dos, la condició fonamental és que hi hagi una majoria que avali això, perquè és evident que no planteja, que jo sàpigui ningú, altra opció que l'opció de la via democràtica. Per tant, necessitem transformar unes eleccions autonòmiques en unes eleccions autodeterminants amb uns programes d'un partit o de diversos partits que vulguin la independència i amb una majoria de la ciutadania. Per tant, hi ha d'haver aquests partits que portin un compromís inequívoc, que no tingui cap mena de dubte de que el que es vol, si s'aconsegueix la majoria, és portar el país a ser un estat independent. He de dir, i sé que hi haurà gent que es sorprendrà, que jo estic sentint ja fa masses dies molta gent
que demana eleccions ja. Però no sento a ningú dir per fer què. Perquè, clar, entenc que algú ha dit fins i tot, cosa que ja em comença a preocupar, hem de fer aquestes eleccions per saber si hi ha majoria que vol la independència. Per saber si volem la independència de la majoria, ja fem enquestes, diguem-ne. O fins i tot es pot homologar perfectament per saber la jornada de participació del 9 de novembre. Per tant, seria poc edificant demanar eleccions ja mateix, per saber si som majoria. Jo crec que aquestes eleccions han de plantejar-se, evidentment, amb el millor instrument possible per guanyar-les per una majoria amplíssima. Jo no us puc dir, com ningú aquí, més que per intuïcions, per sensacions, gairebé poca gent pot tenir gaires més dades, quina és la millor opció, si la llista única, la llista, 3 llistes. A mi, personalment, m'agrada més una sola llista que englobi a tot el món independentista. Nosaltres vam proposar ja l'any 2009 una llista transversal, evidentment en aquells moments no comptàvem amb Convergència perquè no estava en el club dels independentistes, però sí que demanàvem una llista transversal d'ampli espectre, etcètera, que en aquell moment demanàvem que liderés Esquerra Republicana. Actualment la gent es decanta per la llista única, diguem-ne, o per la llista paraigües en funció de la seva adscripció política, de les seves simpaties, de les seves ganes d'ajudar l'un o l'altre, de si és militant d'aquí o d'allà. He sentit arguments que entenc que es poden despullar, diguem-ne, en un minut. No, és que hi ha gent que mai votarien a l'Artur Mas. És que hi ha gent que mai votarien als Junqueras. Escolti, doncs posem un tercer. Busquem una figura d'amplíssim reconeixement nacional i internacional, científic, que vulgui encapçalar aquesta llista, sabent que, evidentment, ell no serà el president del futur govern, potser no serà ni el president del Parlament, sinó que serà una persona, justament, que trenqui, diguem-ne, aquesta presumpta història que hi ha gent que no vol votar l'un o a l'altre. Us he de dir que els que no som de Barcelona no votarem ni a l'un ni a l'altre. També algú hauria de pensar que hi ha gent a la demarcació de Tarragona, de Lleida o de Girona que no voten mai els caps de llista de Barcelona. Per tant, aquests, en principi, aquest problema no el tindrien. En tot cas, suposo que tots teniu clar, almenys els que esteu aquí, que són unes eleccions per passar el rasclet de debò, diguem-ne. És a dir, en aquestes eleccions no es pot quedar ningú a casa, en aquestes eleccions no hi pot haver dubtes, no podem jugar. És a dir, per tant, hi ha d'haver una generositat extrema en totes les direccions. És a dir, jo entenc que a la gent els hi pugui fer il·lusió ser diputats o ser el que sigui, però si no ho són no passa res. Ja ho seran una propera vegada. Aquesta vegada es tracta de de total, absoluta generositat. Crec que, a més hem d'intentar evitar el que jo n'estic dient a vegades l'energumenisme independentista. L'altre dia veia un programa de televisió i es començava a parlar de que Junqueras i Mas, diguem-ne, no es posaven d'acord. I vaig llegir a sota un d'aquells que escriuen SMS i coses d'aquestes, que diu: a la Catalunya independent no voldrem ni el Mas ni els Junqueras. Home, a la Catalunya independent, diguem-ne, haurem de voler a tothom que sigui català, perquè si no, si comencem a triar-nos, i a més a triar-nos molt, tornarem a fer el que hem fet moltes vegades al llarg de la nostra història, que és perdre. Per tant, màxima generositat des de tots els punts de vista. Penseu, o hem de pensar, i els partits polítics ho haurien de pensar, els que estan dirigint el procés, que si això ho aconseguim començarem de zero una altra vegada. Entenc que tothom vulgui estar ben posicionat per la Catalunya independent, però d'aquí a allà vés a saber. Per tant, jo crec que a més hem d'agafar la paraula del president Mas, que ha dit que ell en cap cas vol anar més enllà d'aquest període i, per tant, fer-li confiança fins a on
és possible i tirar endavant. Jo sóc dels que penso que personalisme és cap problema, que hi hagi els que calgui. El que no pot ser és personalismes excloents, és a dir, tots els que es vulguin lluir, que es llueixin, tots els que tinguin ganes d'ensenyar-se, que ho facin, però això no vol dir que aquest no el vull, aquest tampoc, és a dir, aquí tothom hi ha de cabre en aquest procés. Per tant, com deia, eleccions autonòmiques que es transformen en eleccions referendàries, autodeterminants. Però què hem de fer més per anar a aquestes eleccions? Home, doncs hem d'establir un sistema que conegui tothom, que tothom pugui valorar de com mesurarem els resultats. Perquè si transformem unes eleccions en un referèndum, ha de quedar clar per tothom a partir de quin moment considerem que aquestes eleccions les ha guanyat una força o unes forces que poden engegar un procés cap a la independència. Ha de votar la meitat més 1, hem de tenir la meitat més 1 dels vots, etc. Tot això ens ho hem de plantejar, perquè és evident que hi ha d'haver algú que, més o menys, més que menys, avali el que estem fent aquí, perquè si no ens ho avala ningú, malament rai. Per tant, cal que aquestes eleccions quedi absolutament diàfan com es mesuren els resultats. És evident, i suposo que això no caldrà discutir-ho gaire, que no es pot mesurar per diputats, perquè per la llei d'ON i tot plegat doncs això no va així. Sí que per diputats es podran fer majories o no, però el que hem de comptar, suposo que estarem tots d'acord, és els vots. Per tant, hem d'aclarir perfectament quins són els percentatges que calen en cada cas. Seria fantàstic, això és molt difícil, però seria fantàstic, s'hauria d'intentar, que algun estat, alguna institució, homologués aquests resultats que nosaltres fixem com a punt de sortida per al procés independentista. És obvi que en aquestes eleccions hauríem de convocar observadors internacionals perquè certifiquin, perquè no tindrà cap problema en certificar-ho, perquè així serà que aquestes eleccions transcorren des del punt de vista democràtic d'una manera absolutament impecable. Què hem de fer més? Perquè jo crec que tots hem de ser prou responsables i dir-nos que no podem convocar unes eleccions i ja ens posarem d'acord després, vist sobretot, a més, que costa una mica posar-nos d'acord. Què hem de fer més en aquestes eleccions que s'han de convocar en aquesta voluntat que es transformin en un referèndum? Doncs hem d'avisar, hem de fer avinent de manera inequívoca a Espanya, a Europa, als Estats Units i a tots els estats que creiem que ho han de saber, al món, que nosaltres fem servir aquest instrument, que són unes eleccions autonòmiques, atès que l'estat espanyol no ens ha deixat fer cap mena de referèndum, ni cap mena de consulta, ni res que s'hi assembli, utilitzem aquestes eleccions per anar cap a un procés d'independència. Si hi ha majoria, com deia, amb els percentatges que aclarim, jo entenc que amb la meitat més 1 i la meitat més 1 sempre n'hi ha prou, però en fi, suposo que s'haurà de discutir amb més gent. Com deia, hem d'avisar al món que aquest és el tret de sortida, que si hi ha majoria iniciem tot el procés de constitució de l'Estat independent de Catalunya, que culminarà amb el reconeixement internacional i la pertinença als organismes internacionals que calguin. Què més hem de fer? És evident que si aquestes eleccions les guanya aquesta majoria, ja sigui amb una sola llista transversal, amb més d'una llista, ha de quedar clar que s'ha de constituir un govern. Jo no sé si li hem de dir de concentració, atès que tampoc, en principi, formaran part masses partits. D'això, quasi tot arreu se'n diu un govern de coalició. Fins i tot, en el millor dels supòsits, pel que he llegit, seria un tripartit. Això en el millor dels supòsits, perquè n'hi ha molts que diuen que no hi volen ser amb aquest govern. En tot cas, s'ha de fer un govern, però jo entenc que en aquestes circumstàncies ha de quedar molt clar qui fa el govern, qui pertany al govern, què ha de fer aquest govern
què no ha de fer aquest govern. Perquè fer un govern no és fàcil. Us puc dir per experiència que un govern que el fa més d'una persona no funciona. El govern l'ha de fer una persona, que és el que lidera aquest govern. Si el fan tres, per exemple, doncs cadascú va a la seva bola i cadascú en principi dona comptes al qui l'ha nomenat i no al president del govern. Per tant, això s'ha d'aclarir. És a dir, a mi quan em diuen i farem un govern de concentració, com el farem? Qui participarà? Qui no hi participarà? Qui el presidirà? Què ha de fer? Què no ha de fer? Que és molt important. Imagineu-vos que algú vol nacionalitzar la banca ja aprofitant que passa per allà. És a dir, home, potser els altres no volen. Per tant, hauríem d'aclarir perfectament, perquè això no és broma, poden passar coses així, i per tant doncs ho hem d'aclarir. S'ha de pactar quin és el cronograma de tot el que farem. És a dir, perquè clar, si no, això ho fem demà. Diu, no, home, demà no, fem-ho d'aquí uns mesos. Home, no anem bé. Per tant, s'ha de pactar un cronograma i els ciutadans tenim dret a saber quin és aquest cronograma. Una altra cosa que nosaltres tenim clar des de fa anys. Si volem la independència, si la volem, i fem aquestes eleccions i la majoria dels ciutadans la transformen en unes eleccions autodeterminants i volem avançar cap a la independència, hi ha un moment que hem de trencar amb l'estat espanyol. Alguns li vam dir en el seu moment declaració unilateral d'independència. Uns altres li poden dir acte de sobirania. Uns altres li poden dir trencament de l'estatu quo. Li podem dir el que vulguem. Si no trenquem l'estatu quo, juguem aquell joc tan, diguem-ne, apropiat pels rucs en el seu dia, que és anar rodant allà a la Sénia i anar pujant l'aigua, diguem-ne. És a dir, perquè sempre hi haurà l'excusa de dir no, és que el Tribunal Constitucional no ho deixa fer, és que el govern no pot. Hem de tenir clar que si avancem cap a la independència, i també ho ha de saber el ciutadà que vota això, que jo entenc que ha de ser el principi d'aquest procés, és a dir, just després de les eleccions, el Parlament de Catalunya ha de fer una declaració de sobirania que comporti la plena sobirania, no aquelles declaracions que diu, bueno, nosaltres serem sobirans si ens deixen, quan puguem, no. I a partir d'aquell dia, ja no es reconeix més la legalitat de l'estat espanyol a Catalunya. A partir d'aquell dia ja no pot ser que sentim que els actes de l'estat espanyol ens vinculen. A partir d'aquell dia, les amenaces que puguin fer de desobediència, prevaricació i no sé què més al president de la Generalitat, ni cas. Perquè a partir d'aquell dia nosaltres hem de dir que ja no fem cas per res a l'estat espanyol. I a més hem de dir que allò que facin els funcionaris catalans perquè el govern els hi fa fer, ens és igual el que digui el govern espanyol. Si no fem això, mai, i us ho torno a dir, mai arribarem a la independència, perquè això no va enlloc. Per tant, hem de tenir clar, i han de tenir clar els partits, que si volen anar a la independència hi ha un moment de trencament, que nosaltres entenem que és el principi, perquè si el fem al final no aclarirem res, diguem-ne. Per tant, què hem de fer una vegada hi ha aquesta majoria i una vegada hem de tirar endavant? Jo crec que el que hem de fer és deixar de parlar ja d'una cosa que des del meu punt de vista és de mentalitat molt autonòmica, que és allò que diu crear estructures d'estat. No, el que hem de fer a partir d'aquell dia és crear el que en podríem dir l'estat al marge. I això ja ha passat a la història, en algun cas, d'algunes comunitats que han creat el que se'n diu l'estat al marge. Què vol dir això? Doncs que a partir d'aquell dia hem de fer-nos càrrec de tot allò que és un estat. Agència tributària. És evident que si hi ha 2 milions llargs de persones que volen que aquest país, com a mínim, tingui més autogovern, se'ls ha de dir que ja comencin a pagar els seus impostos, però no perquè la Generalitat els transformi, els traslladi després a Madrid, sinó perquè ja se'ls queda a Madrid, se'ls queda a Barcelona, se'ls queda a Catalunya. Per tant, agència tributària no pròpia, única, la nostra.
Què més hem de fer? Doncs anar dient que els ports i els aeroports són nostres, els hem de gestionar nosaltres. L'ensenyament, les universitats, l'Estat. Hem de fer, com us dic, l'Estat al marge. Per què no puc dir l'Estat des de tots els punts de vista? Perquè encara no tenen el reconeixement internacional, encara no haurem aprovat la Constitució, però sí que ja podem funcionar, com us dic, com l'Estat al marge. Crear estructures d'Estat sense haver trencat amb la legalitat espanyola i sense decidir què ja fas l'Estat al marge, jo crec que és estavellar-se una vegada més amb un procés que, diguem-ne, no acaba bé. Per tant, hem de posar aquest govern, sortit d'aquestes eleccions, aquest Parlament, sortit d'aquestes eleccions, a fer molta, molta, molta feina. Per què? Perquè no només ha de fer això que dic, de començar a crear l'Estat al marge, sinó que ha de crear una comissió per fer la Constitució catalana, ha de fer una llei electoral. Jo crec que durant aquest temps hauria de, aquest període constituent i aquest període de grans lleis de bases, hauria de fer la llei electoral, la llei de règim de bases locals, la llei de la funció pública, que tot això, treballant i amb ganes, evidentment amb aquests 18 mesos que va fixar el president de la Generalitat, jo crec que es pot fer, si hi ha bona voluntat i ganes de tirar endavant. És evident que després la vida dirà quines lleis es reformen, com es reformen, però és evident que no podem funcionar com un país que no té una llei electoral pròpia. Per tant, aquest Parlament tindrà molta feina i és obvi que totes aquestes qüestions que estic esmentant s'han de començar a treballar ara, perquè si no, diguem-ne, si el més calent és l'aigüera, tindrem problemes greus. Com acaba aquest procés? Jo estic d'acord amb el president de la Generalitat que aquest procés acaba amb un referèndum i en aquest referèndum s'aprova la Constitució i es ratifica la creació d'aquest estat amb aquesta Constitució. Per què dic això? Perquè jo crec que el món civilitzat, el món occidental, que és el que nosaltres en principi pertanyem, atès que la primera part de la feina l'hem fet a través d'unes eleccions que les hem convertit en un referèndum, jo crec que ens exigiran un referèndum de ratificació que hem d'aprofitar perquè sigui el referèndum a més, d'aprovació de la Constitució. En cas que això s'aprovi, que és evident que guanyaríem per golejada, perquè evidentment aquí ja no participa per a res l'estat espanyol, ni els seus dirigents, ni res que s'hi assembli, això és una qüestió catalana. En cas d'aprovació, petició de reconeixement a la ONU, etcètera, i a tots els organismes i institucions internacionals que calgui. I, evidentment, eleccions ordinàries generals per començar, diguem-ne, el nou estat ja de manera ordinària. Per tant, com veieu, hi ha tot un full de ruta que jo crec que aquests passos que he esmentat ja han de ser. Segur que algú de vosaltres pot acudir algun de més, es pot modular alguna cosa, però a grans trets això ha de ser. Si no, farem una altra cosa, no farem la independència. Jo crec que exigeix no demanar eleccions ja si no tenim tancat tot això. És a dir, jo, com a ciutadà d'aquest país, exigeixo a qui ha de convocar eleccions que no les convoqui fins que no tingui tancat aquest full de ruta. A mi el tema de la llista o no em sembla important, perquè ho és, perquè jo, ja us dic, penso que una sola llista poder seria millor, però accepto que algú em demostri que no és així. El que sí que és rellevant, el que és absolutament imprescindible, és que el full de ruta que s'ha de fer, que s'ha d'executar, el tinguem pactat, perquè és evident que, malgrat he dit que l'estat espanyol no ho pot impedir, sí que intentarà posar-hi totes les traves del món, com és obvi. Per tant, hem d'estar absolutament convençuts que aquell full de ruta que hem pactat és el que tirarem endavant. El president diu que convoca eleccions i no hem pactat res d'això. Què farem després de les eleccions?
tornar a sentir conferències multitudinàries que l'un diu que hauríem de fer-ho d'aquesta manera i l'altre hauríem de fer d'altra manera. Em sembla que la cosa no va per aquí. Hi ha una dita que sabeu bé, que és allò de vesteixen a poc que tinc molta pressa. Doncs això. És a dir, jo crec que hem arribat tan lluny, hem arribat a llocs que quasi bé pocs hi somiàvem que hi arribaríem, que ara el que no podem fer és llançar-ho per la borda perquè els dirigents no s'acaben de refiar l'un de l'altre. Per tant, primer hem d'exigir que hi hagi un pacte. Però un pacte, abans de començar, em deia algú, però tu vols dir que no hi ha un pacte secret? Jo us dic i ho assevero amb tota la rotunditat que vulgueu, atès que he conegut una mica els polítics catalans. Si us diuen que hi ha pactes secrets, no us ho cregueu, perquè no n'hi ha mai cap. Aquí els secrets duren mitja hora. Es publiquen a primera pàgina. Ahir reunió secreta entre no sé qui. Entre les coses que es van dir a la reunió secreta, tantes. Siguem seriosos. Aquí això és un immens safareig i, per tant, pactes secrets, cap. És a dir, si algú us diu hi ha hagut un pacte secret, aixecada de camisa. Per tant, hem d'exigir pactes que tots els ciutadans de Catalunya, a més tenim dret a saber-ho, som un país prou madur, democràtic, i per tant hem de saber què volen fer els que dirigeixen amb el nostre vot. Jo vull saber què passa amb el meu vot. No vull saber quants voten igual que jo, només. Vull saber amb el meu vot què passarà, què es farà, com es farà. Per tant, hi ha d'haver aquest full de ruta absolutament clar, diàfan, que a més el món pugui saber què volem fer. Perquè és evident que si tot això no acabés amb el reconeixement internacional, no hauríem fet res de bo. Per tant, el món ha de saber des del primer moment què fem, com ho fem i per què ho fem. Per tant, jo no espero que hi hagi improvisacions, jo no espero que hi hagi pactes postelectorals perquè pot ser que no es produeixin. Per tant, entenc i reitero, no us deixeu entabanar pel fet de si l'única cosa important és llistes separades o conjuntes. Això, entenc jo, no és el més rellevant. És important, però no és el més rellevant. El més rellevant és que us digui algú com ho pensa fer, amb qui ho pensa fer i amb quant temps ho pensa fer. Això és el que realment importa en aquests moments. Per tant, el que hem d'exigir, entenc jo, en aquests moments, als ciutadans, és que es posin d'acord. Sobretot, com dic, en el full de ruta. Més que exigir a l'un que convoqui, a l'altre que faci llista única, a l'un que si portes els guai, els altres sense els guai, un amb el Messi, l'altre amb el... Jo penso que arribar a aquests nivells no és el que toca. Per tant, exigim un full de ruta clar, nítid, perquè quan anem a depositar el vot sapiguem tots què ens passarà l'endemà, què ens passarà al cap d'un mes, què ens passarà al cap de 12 mesos, què ens passarà al cap de 18 mesos. Recordeu, perquè a vegades aquí no se'n parla massa, passa que també va acabar com va acabar, però el referèndum escocès no era només per saber si la majoria dels escocesos volien o no la independència. Si la volien, ja tenien pactat tot un cronograma de coses que havien de passar. Farem això, farem allò altre, fins quan, diguem-ne, el nou estat hagués arribat a la plenitud. Per tant, què cal fer? Doncs això, exigir aquest acord. Jo penso que en un país normal, Catalunya encara no ho som, i fa molts segles que no ho som, seria lògic, seria esperable que els partits que lideren aquest procés es posessin d'acord amb una certa rapidesa, atès que fa anys que tot això bull, diguem-ne. Això no és que vingui d'avui per demà, sinó que fa temps que aquesta qüestió dura. Per tant, jo vaig escriure en un petit article, i avui ho reitero, que l'ideal seria que els partits polítics es posin d'acord i ens anunciïn a tots els ciutadans, a tots, parlant de tots els ciutadans. Ara que està de moda Èxodus, jo recomano que algú es miri allò dels 10 manaments, perquè quan el poble d'Israel surt cap a la seva terra promesa,
s'emporten a tothom. Els que havien servit al faraó, els que creien en un déu, els que creien en idòlatres, els que havien estafat el seu propi poble, els que feien de botxins del seu propi poble. És a dir, penso que hauríem de canviar tots els paràmetres i a la nova Catalunya que somiem, que somio, hi haurà els que ara estan al PP, vaja, suposo, hi haurà els que ara estan a Ciudadanos, hi haurà els que ara estan a no sé on, hi haurà els d'Esquerra, els de Convergència, els d'Unió, els del PSC, els ex-PSC, els post-PSC, és a dir, hem de comptar que hi seran tots. Per tant, pensem i rumiem sempre que, per exemple, algú s'imagina fer una Constitució on no hi participin aquesta gent, doncs se'ls ha de deixar participar. Alguns hi voldran, d'altres no. Per tant, tenim molta feina per davant. Per tant, què proposo? Si els partits polítics no es veuen en condicions, perquè és evident, i no m'ho negareu, que cada vegada les declaracions dels uns i dels altres van pujant de to i diguem-ne que les malfiances dels uns amb els altres van en augment i és possible que cada vegada costi més que es refien l'un de l'altre o els uns dels altres, doncs bé, jo proposo que hi hagi una comissió d'experts de debò, o sigui, no allò que jo em poso 4 que són del meu partit, tu em poses 3 i a veure si me'n surto per aquí, sinó buscar gent realment experta en qüestions d'aquestes que ens aportin la seva visió, quina és la millor opció, una llista sola de l'independentisme, 3 llistes, per cert, que abans no ho he remarcat, si hi ha més d'una llista cal afinar molt bé, però molt bé, per això hi ha molta feina, quins són els vots que poden sumar i els que no, perquè clar, allò que diu, no, però si es diu que vols la independència ja n'hi ha prou. No, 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 no n'hi ha prou. És a dir, has d'aclarir exactament com ho vols fer l'un, com ho vols fer l'altre, perquè no ens diguin, no, és que aquests ho volen d'una manera, els altres ho volen d'una altra. Per tant, sumar llistes, diguem-ne, heterogènies és més complicat, però no dic que no es pugui fer. En tot cas, jo el que proposo és que, si no es posen d'acord aquests dos partits, com deia, hi hagi una comissió de màxim 15 persones, de les quals jo proposo que 5 siguin no catalanes, sinó que siguin anglesos, bàsicament del món anglosaxó, si és possible, o almenys del món democràtic, no cal que vinguin gent, diguem-ne, que no estan acostumats a la democràcia, i que aquesta gent s'accepti, que facin un dictamen. És evident que prèviament els partits d'aquest món els han d'explicar com ho veuen, com ho volen, o sigui, no són uns que es tanquen en un vidre i no saben res. Jo entenc que aquí hi poden haver economistes, hi poden haver historiadors, matemàtics, sociòlegs, etcètera, que ajudin a trobar la millor solució des del punt de vista de l'instrument, la llista, les llistes, i des del punt de vista de com es pacta, com es treballa, com es trava aquest full de ruta que deia que, evidentment, amb el seu cronograma, tots els ciutadans sapiguem quin és i el puguem recolzar i el puguem tirar endavant. Nosaltres, al reagrupament, el 2010, vam anar a unes eleccions i ja dèiem llavors que volíem que amb el vot de la gent es transformessin aquelles eleccions del 2010 en unes eleccions referendàries, en unes eleccions autodeterminants. És obvi que només ens van fer cas uns 40.000, per tant l'èxit va ser el que va ser. També estic convençut que l'any 2015 la societat catalana, diguem-ne, ha avançat molt en aquesta qüestió. Jo crec que en aquell moment inclús es discutia els de la gent de la via de la consulta del referèndum contra la gent de la DUI, per entendre'ns, per fer-ho fàcil. Jo crec que queda clar que la via de la consulta del referèndum és impossible a l'estat espanyol, per tant només queda la via de les eleccions transformades. Per tant, jo crec que toca fer les eleccions, evidentment, perquè és que és l'únic mecanisme que tenim per desencallar aquesta situació. No podem fer altra cosa que convocar eleccions, però entenc que no les podem convocar, no les pot convocar el president, si prèviament no hi ha aquest acord, un acord clar, diàfan, punt per punt, amb tots els ets i uts, que, com dic, tots els ciutadans d'aquest país sapiguem. Jo crec, vist com està tot,
I així ho proposo i sé que hi haurà gent que els hi farà, fins i tot, quedaran un pèl garrativats. Jo proposo que aquestes eleccions que ens han de dur a la llibertat, que aquestes eleccions que ens han d'iniciar el camí cap a l'estat independent, les programem amb tot això fet, perquè si no, ni així, per l'11 de setembre. Crec que hem de concentrar, si els partits són capaços de, com dic, acceptar aquest full de ruta, el full de ruta que toqui, cap a la independència, hem de ser capaços de concentrar totes les forces hagudes i per haver, totes les persones d'aquest país que estimen aquest país, que n'hi ha moltes, que són la majoria, per aconseguir una majoria aclaparadora que iniciï aquest procés. Jo, que dic, soc dels que ja fa anys que dic que tenim pressa, que tinc pressa. Recordo que aquesta frase la va posar de moda l'Heribert Barrera. Ell, pobre, doncs, en tot cas no ho veurà, però va ser de les persones que en el seu temps també va treballar perquè això fos així. Com us dic, la meva proposta és aquesta. Jo no culpabilitzo ni els uns ni els altres. A hores d'ara ja no ens hem de tirar... O sigui, quan siguem independents, tirem a cops de roc cada matí si convé, perquè tu ets així, tu ets això. Ara es tracta de sumar, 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 sumar i sumar. Només sumant-ho tot, com us deia, idòlatres, ateus, col·laboradors amb el faraó, o no, tot això és el poble de Catalunya. Hem de fer que aquest poble avanci. És evident que ara en aquest moment no avancem tots al 100%, però hem d'avançar una immensa majoria. Si els hi expliquem bé, jo crec que el desànim actual no és per si no hi ha eleccions d'aquí 15 dies o d'aquí un mes, sinó perquè hi ha gent que es pensen que no hi haurà acord, que això es trencarà. És a dir, quan el president de la Generalitat va anunciar que al cap d'un any hi hauria pregunta i consulta, malgrat faltava un any, això va despertar força, il·lusió, ganes, i per tant es va treballar perquè això fos així. Per tant, jo proposo que es facin tots els deures que s'han de fer, que anem a unes eleccions i, per cert, no crec que perquè entremig hi hagin unes municipals o hi hagin unes no sé què, el projecte de centenars de milers, de milions de persones s'estronqui per això. Es pot estroncar només si la gent veu que no hi ha unitat, si la gent veu que no ens en sortirem de posar-nos d'acord. Si hi ha acord, no tinc cap dubte que guanyarem i guanyarem per una amplíssima majoria i aquest país, per fi, serà lliure. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Nosaltres tenim una norma i és que sempre fem els actes, diguem-ne, amb col·loqui posterior. És obvi que som uns quants i que no tothom podrà parlar, no tothom podrà dir el que voldria o no tothom es podria esplaiar com li sembli. En tot cas, si algú té alguna aportació a fer, algun dubte a intentar resoldre, alguna qüestió, doncs tenim uns micros i en principi no sé quina hora és, però tampoc farem que puguem anar a sopar. Tampoc m'he enrotllat massa, no? És a dir, que si algú vol dir, preguntar, comentar... Bona nit. Sobre aquesta comissió d'experts que haurien de fer una miqueta aquest procés o ajudar a fer aquest procés, no podria ser el Consell per a la Transició Nacional? Jo no sé qui ha de ser. Això, en tot cas, bàsicament, qui ho ha d'escollir són els partits majoritaris que ara hi són. Jo crec que també fora bo que hi hagués més gent que pogués participar, entitats, associacions que puguin dir la seva. Jo crec que el que hi ha d'haver és una gent, ja dic, amb participació internacional, que jo sàpiga que aquí no n'hi ha, i jo crec que poder hauria de tenir algun perfil un pèl diferent, per arribar a aquest consens. Jo crec que,
Aquest, si no vaig errat, és un Consell bàsicament fet per un moment determinat. Ara estem ja en una altra fase, en una altra etapa del procés, i jo crec que ja ha fet la feina que havia de fer. Jo crec que la feina que es demana ara és una mica diferent de la que s'ha fet fins ara. Soc Pilar Altarriba i tinc un dubte. El llibre blanc de la transició no conté bastant de tot això que vostè ens ha parlat? Jo crec que amb la precisió que demanem ara, o sigui, una cosa són conceptes de, bueno, poder s'hauria de fer això si passa això, si passa allò s'hauria de fer això altre. Jo crec que ara hi ha una etapa, com dic, que s'ha acabat, i ara hi ha una etapa de concreció, si és que es vol concretar, perquè toca concretar, perquè ara toca demanar el vot a la gent. És a dir, quan hi ha unes eleccions, la gent fa, els partits fan un programa, després, és que no el compleixen, però això és un altre tema. La gent diu si faran un pont o faran un aqüeducte, o si pujaran els impostos, els baixaran, o faran hospitals, o faran instituts. Doncs ara s'ha de fer un programa que fonamentalment explica, fil per randa, què es farà a partir de la majoria. I jo entenc que això no està fet amb aquesta precisió que jo dic. O sigui, que jo sàpigui no s'ha dit com ha de ser aquest govern, què ha de fer aquest govern, quines lleis ha de fer en el període constituent del Parlament. Hola, bona nit, em dic Laura Soler. La pregunta era, tenint en compte que el president de la Generalitat ja està imputat o està acusat pel govern espanyol, està contemplada la possibilitat de que intervinguin la Generalitat i no puguem fer eleccions? Jo crec que ha arribat un moment que nosaltres hem de desconnectar i hem d'anar, diguem-ne, a la nostra. És a dir, si contínuament estem pensant en què farà el govern espanyol i com reaccionarà i tal, de fet ens podríem trobar amb la paradoxa, diguem-ne, que volguessin inhabilitar fins i tot el president de la Generalitat, cosa que seria absurd. Per tant, el que hem de fer els catalans és no fer-nos cas. És a dir, escolti, és el que deia, que hem de fer el punt de trencament. Hem de dir, a partir d'aquest moment nosaltres no ens en fem ni cas. No. O sigui, a veure, a Catalunya no hem de permetre que el president de la Generalitat el van tancar fa anys, però ara s'ha acabat aquesta... És a dir, estem en una altra situació, estem al segle XXI, i el president de la Generalitat és que tan sols aquesta comèdia que estan fent ara, no sé fins on arribarà, però el poble de Catalunya no pot permetre que el president de la Generalitat sigui jutjat per aquesta gent. Això em sembla que és evident. A veure, una pregunta. Pel que sembla ser, Convergència i Esquerra no es posen d'acord, no? Si això continua així, què és el que passarà, no? Perquè pot ser, no?, que vagin parlant i no es posin mai d'acord. Què s'ha de fer, llavors? Això és la pregunta. Jo he dit el que penso que es podria fer, és a dir, atès que pot costar que es posin d'acord, doncs diguem-ne que la societat civil, que jo crec que ara més que anar a favor de l'un o de l'altre, perquè això pot anar malament, diguem-ne, pel procés, aquí no es tracta d'afeblir l'un o l'altre, sinó intentar que això surti el més bé possible. Jo crec que el que he proposat és això, és a dir, si ells es veuen incapaços d'arribar a un acord perquè han arribat a un punt de gairebé trencament de relacions, doncs buscar unes persones que, diguem-ne, ajudin amb el seu diagnòstic a dir què cal fer. Unes persones que no són ni dels uns ni dels altres. En tot cas, la clau, com he dit, la pilota està a la taulada dels partits. És a dir, hi ha un moment que per més que la societat civil es mobilitzi, no sé, que fessin mobilitzacions, diguem-ne, d'un altre estil, però de les que hem fet fins ara, arriba un moment que la pilota torna als polítics. Ara aquesta pilota està als polítics. Jo crec que seria dolent que ara, diguem-ne, la societat civil anés a favor de l'un contra l'altre, resumint això de Convergència i Esquerra. Jo crec que hem d'anar a favor de tots. Sempre tindrem les nostres fílies i les nostres fòbies, però el que hem de buscar és la manera que s'entenguin. I el que els hem de garantir és que cap dels dos sortirà afeblit del procés, diguem-ne, si és possible. O sigui, jo crec que tenen por que l'un hi foti una trampa a l'altre, suposo. Vicent Julià,
Se'ns ha dit sempre que el procés s'hauria de fer, o sigui, sobretot el tema de les eleccions, abans de les municipals, perquè seria perjudicial postergar-ho. Com es tractaria el tema aquest i de quina manera interferirien les municipals en el tema de les eleccions que ens interessen aquí a Catalunya? Jo discrepo absolutament, és a dir, les municipals no tenen per què interferir per res el procés de cap a la independència. És més, excepte les grans ciutats i molt grans, al meu poble es discutirà bàsicament de serveis municipals. Per tant, no crec que la gent es dediqui a discutir sobre el procés cap a la independència a les municipals. Que els partits polítics en les seves estratègies electorals els hi va més bé una cosa o l'altra, és possible, però algú d'aquí deixarà de ser independentista si abans hi ha les municipals o són després o no. O sigui, l'únic que desanima a la gent, a alguna gent, n'hi ha alguns que no es desanimaran mai, però és veure que potser això no va enlloc, diguem-ne, no? O que aquesta gent ara es barallen per qüestions, diguem-ne, partidàries. Això sí que desmotiva, però si són abans o després... O sigui, algú es va desmotivar perquè, com he dit abans, el president de la Generalitat anunciés la consulta pel cap d'un any? No. Jo entenc que no, vaja. Jo m'he presentat 3 cops en unes municipals i la gent votava o deixava de votar per qüestions exclusivament locals. Que dir que no passa a les grans ciutats, però a la majoria de pobles de Catalunya, a les municipals no discutiran d'altra cosa. Us agraeixo moltíssim la vostra presència, la vostra atenció. Vull agrair de manera especial als que han fet més quilòmetres avui, que n'hi ha alguns que han vingut de lluny, per estar aquí amb nosaltres, per tant els agraeixo sobremanera. I nosaltres també tenim un altre costum, tenim el costum d'escoltar i cantar el cant de la senyera al començament, de deixar preguntar a tothom i de cantar els segadors quan acabem. Per tant, si us sembla bé, ara cantarem els segadors.